Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu amb els Mundials de Piragüisme a Sort. Anirem fins a Mollerussa per saber com funciona un campista de drons. I a més, repassarem una nova edició del Campionat de Catalunya de bitlles catalanes. Rose Wall i Clay Bright van obtenir les primeres medalles d'or en la modalitat de Squirt, una de les quatre especialitats que va acollir el Mundial de Piragüisme disputat a Rialp i Sort. Bueno, això va una mica lligat amb l'ADN de la gent de Sort, no? El 2001 vam ser uns referents organitzant un Mundial, vam ser referents en una prova que era costosa d'organitzar i crec que en va sortir un Mundial espectacular i 18 anys més tard tornem a organitzar un segon mundial. Som, diria, que la població que només ha organitzat dos mundials amb la història del caiac d'estil lliure. Des del punt de vista de la Federació Internacional de Piragüisme és garantir un espai on habitualment podrem venir i fer competicions. Aquest cop té una dimensió més gran, perquè sí que és cert que potser tenim amb volums de participació uns volums més petits, perquè les federacions s'han anat organitzant més i tal, però a nivell de difusió mundial és 100 vegades superior al que va significar en aquell moment. Aquesta competició acollia totes les especialitats de l'estil lliure: canoa tancada, canoa oberta, caiac K1 i l'especialitat de Squirt, que és un model de piragua en el qual s'ha minimitzat l'espai i només hi ha lloc per a les cames. El Mundial del 2019 deixarà el llegat del primer estadi de freestyle fix d'Europa, el que suposarà ajudar a posicionar Sort com a destí esportiu per als palistes d'estil lliure. De drons consta de drons d'aquesta mida aproximadament, i el que consta és amb un circuit que tenim entre portes i banderes de completar les voltes que et digui l'organització. Normalment són 3, 4 o 5 voltes, depèn de la llargada del circuit, i normalment es competeix de 4 en 4 o de 6 en 6, en el qual els dissabtes normalment fem com unes classificatòries per passar el tall, i el diumenge és on tenim les eliminatòries, que si correm 6, els 3 primers passen a la següent ronda fins a arribar a la gran final de 6 persones. Llavors d'allà traiem el que seria el podi de la competició. Nosaltres tenim un sistema de crono, fem servir transponders, tenim un programa de gestió. Els clubs normalment van a crono a mà i amb modalitats així has d'innovar molt per poder mesurar. Ja som, estem parlant de voltes, el circuit estan en 13 segons, 5 voltes a 13 segons. Has de tenir coses molt acurades per poder cronometrar. Que s'iniciï amb algú no molt costós, que s'ho prengui en calma i res, la qüestió és practicar i practicar i practicar. No voler anar ràpid el primer dia, no voler ser com nosaltres, per dir-ho així, el primer dia. Paciència i entrenar dur. Entrar a la web de drones de carreres, entrar als grups de Telegram, conèixer gent del territori, perquè tenim grups de Telegram per tot Espanya, i començar a preguntar, tenir curiositat, llegir molt, però s'aconsegueix cada cop. Quan vam començar fa 4 anys érem 2 i ara som 2.000 i ha crescut molt, molt. Freda, molta concentració. És un silenci sepulcral a tota la nau,
s'ha d'estar totalment concentrat perquè a la mínima, amb aquestes velocitats que agafem aquí dintre, a la mínima que t'equivoquis estàs al terra. Anys que el van obrir i, bueno, aquest és el sisè i la veritat que portem una trajectòria molt bona. Ja començant el primer any ja van començar guanyant lligues a Girona i la veritat que és superbé. Jo crec que és el conjunt de l'equip i a les persones que anem totes a una. Bueno, suposo que deu ser això, perquè és que si no, no tinc una altra explicació. Perquè com a jugadors són molt bons, però també hi ha altres equips que tenen aquí gent molt bona i no guanyen. I nosaltres, pues, no sé, jo crec que deu ser una mica tot. La sort també flueix molt i, bueno, estem acostumats a competir. Potser els altres equips no tenen aquesta pressió que nosaltres, bueno, estem acostumats a això. Portem un any bastant bo, igual que l'any passat. L'any passat també van guanyar-ho gairebé tot. Van guanyar campió de Catalunya de clubs, campions de la Copa Generalitat, campions de Lliga del nostre territori i campions de Lliga de Girona, també. Aquest any, bueno, hem guanyat, som campions de Girona, som campions de clubs que hem jugat avui, campions de clubs del nostre territori i, bueno, ara a veure si aconseguim poder guanyar la Supercopa de Catalunya. La primera part consta de tres parts. La primera anàvem perdent de no sé quants punts, no de gaire, de 4 o 5 punts. A la segona tirada ja hem remuntat i ens hem posat a davant. No sé si guanyàvem de 12 punts o alguna cosa així. I ja a la tercera anàvem rifirrafe, 3 punts a dalt. Després hem remuntat una mica més, 6, i al final hem guanyat. No sé si era de 12 punts o alguna cosa així hem guanyat. A l'última tirada havíem de fer 6 punts. I, bueno, per sort hem pogut fer un 10 i l'altre equip ha fet un 4. I llavors ha sigut un èxit.